tenim la següent equació diferencial, que, com podem veure, no és una equació diferencial de variables separables. Tampoc és una equació diferencial lineal, perquè, com veiem, les seves variables estan elevades a la potència 2. Per tant, no podrà ser mai una equació diferencial lineal. Però sí que pot ser una equació diferencial homogènia. Per què? Doncs, primerament, perquè no té cap terme independent. I segon, perquè està format per un conjunt de monomis, tots ells del mateix grau, del grau 2. Fixem-nos, aquest és del grau 2, aquest també és grau 1 multiplicat per un altre del grau 1, per tant del grau 2, i aquest també és del grau 2. Per tant, podem assegurar que ens trobem davant d'una equació diferencial homogènia del grau 2 i com a tal la resoldrem. El primer pas que cal fer és aïllar una de les dues derivades possibles. Tant podríem aïllar la derivada de x com aïllar la derivada de y. Ens podem decidir per qualsevol de les dues. Doncs el que farem és buscar i aïllar la derivada de y. Per tant, farem que la derivada de y respecte a x serà igual. Aquí, en el denominador, posarem tot el que multiplica a dy, x2. I en el numerador posarem tot el que multiplica a dx, i és aquest polinomi. Doncs posem x i més i2. I ara, per resoldre les equacions diferencials homogènies, el que cal fer és un canvi de variable. És a dir, hem de buscar una nova variable que en el nostre cas anomenarem 1, per exemple, amb la lletra 1, una nova variable que en el cas de les equacions, aquesta nova variable que ens permetrà transformar aquesta equació diferencial homogènia en una equació diferencial de variables separables. I, com deia, en aquest cas de les equacions diferencials homogènies, aquesta nova variable ha d'estar formada per la divisió de les dues variables que teníem. Tant podem fer la x dividida per la y com la y dividida per la x. Podem escollir l'opció que vulguem. Jo em decideixo per la y dividida per la x. I ara el següent pas serà aïllar, a partir d'aquest canvi de variables, aïllar una de les dues variables primitives. Qualsevol de les dues, la que vulguem. Jo també em decideixo, doncs, aïllar la y. I la y, a partir del nou valor, serà igual a què? El producte d'aquests dos. Serà igual a x per 1. I ara també hem de buscar
la derivada d'aquesta variable que hem aïllat. La derivada d'I. I a què serà igual la derivada aquesta? Doncs si aquí tenim un producte, serà igual a la derivada d'un producte. I com molt bé sabem que la derivada d'un producte és igual a la derivada del primer multiplicat pel segon sense derivar, sumant el primer sense derivar multiplicat per la derivada del segon. Doncs fem-ho. I tindrem la derivada del primer. El primer és una variable. La derivada d'una variable és 1, multiplicat pel segon sense variar. El segon és una funció. Doncs 1 multiplicat per la derivada del segon serà igual a... pel segon sense derivar serà igual a 1, perquè la derivada de x és 1. Més que el primer sense derivar multiplicat per d1. I aquests són els valors que hem d'aplicar a la nostra equació diferencial antiga per convertir-la en una equació diferencial de variables separables. Doncs fem-ho. Aquests valors, com que són tan importants, els remarquem amb un quadrat, un rectangle. I ara el que hem de fer és substituir la nostra antiga equació diferencial amb els nous valors. Doncs fem-ho. Derivada d'I, la nova derivada d'I és igual a 1 més x per d1. Doncs fem-ho. I això a què és igual? Doncs això serà igual a x, aquí no tenim cap valor de x, no, doncs posem a x multiplicat per i és igual a x per 1. Doncs multiplicat per x per 1 més i2, més i2. I què és x per 1? Doncs x per 1 al quadrat serà x al quadrat per 1 al quadrat. I tot plegat dividit per què? Per x al quadrat. Que no tenim cap x aquí, no? Doncs posem x al quadrat. Ara això ho podem arreglar una mica. Això ho podem simplificar com? Doncs factoritzant el numerador per x al quadrat. Doncs fem-ho. Factoritzem x al quadrat multiplicat per què? Doncs per 1 més u2. I tot dividit per què? Per x al quadrat. I fixem-ho, això està multiplicat per x al quadrat i a sota x al quadrat. Això ho podem anul·lar, podem simplificar anul·lant aquests dos. Doncs fem-ho. I tindrem que 1 més 1
multiplicat per du serà igual, com que anul·lem aquests x2, serà igual a 1 més 2. Ara, com que hem d'aïllar això, aquesta 1 que està aquí sumant ens fa nosa. Doncs la traurem d'aquí i com la traurem? Doncs la passarem a l'altre costat restant. I tindrem que x d 1 serà igual a què? El mateix que hi havia 1 més 1, 2 i aquesta 1 restant, menys 1. I fixem-nos, aquí tenim una més 1 i un menys 1. S'eliminen mútuament. I aquesta equació ens està quedant molt simplificada. Tenim que x d1 és igual a 1,2. Però fixem-nos, a més de simplificada, ja la tenim a punt per què fer? Per fer la separació de variables. Aquest 1,2 que està aquí a la dreta multiplicant, el podem passar a l'esquerra dividint. I aquesta x que està aquí multiplicant, la podem passar a l'altre costat dividint i haurem fet la separació de variables. Doncs fem-ho. Tindrem que diferencial de 1 dividit per 1,2 serà igual a què? Aquest dividint, doncs, a 1 dividit per x. Ja hem convertit l'equació diferencial homogènia en una equació diferencial de variables separables. El següent pas, quin és? Doncs és integrar. Quan ja tenim les variables separades, el següent pas és integrar les dues parts de la igualtat. Doncs integrem-ho i tindrem que la integral de diferencial de 1 dividit per 1,2 serà igual a què? A la integral de 1 dividit per x i, lògicament, diferencial de x. Són dos integrals molt fàcils. Encara serà més fàcil si aquest 1, 2 que està aquí dividint el passem en el numerador canviant de signe l'exponent. Doncs fem-ho. I ara sí que són dues integrals immediates. Integral de 1 elevat a menys 2, què hem de fer? Doncs hem de sumar una unitat a l'exponent. Doncs serà igual a 1 menys 2 més 1 és menys 1. I tot dividit per què? Pel mateix que hi ha a l'exponent, dividit per menys 1. Més una constant d'integració, perquè sempre que hi ha una integral hi ha d'haver una constant que l'anomenarem constant 1. I això serà igual a què?
Doncs a la integral de 1 dividit per x. Com que el numerador és igual a la derivada del denominador, per tant, això serà igual al logaritme natural del denominador. Igual al logaritme natural de x. Més una constant d'integració, que l'anomenarem constant 2. Ara, això, tenim una constant aquí i una constant aquí, per aïllar això, què podem fer? Aquesta constant la podem passar a l'altre costat restant. I això d'aquí també ho podem arreglar una miqueta. Aquest menys 1 ho podem passar aquí davant i farà menys 1 elevat a menys 1. Fem-ho per passos. Fem-ho primer. Aquest x el passem a davant. I aquí tindrem 1 elevat a menys 1. Igual a aquesta constant, hem dit que la passaríem a l'altre costat restant. I com que la resta de dues constants és una constant, aquí ens quedarà el logaritme natural de x més una nova constant format per la resta dels constants, que la podem anomenar constant 3, per exemple. I ara això encara ho podríem arreglar. Què podem fer? Aquesta 1 que està aquí dalt multiplicant, aquest exponent menys 1 el podem passar a baix, canviant de signe. I aquest menys que està aquí el podem passar a l'altre costat com a menys, multiplicant els dos costats de la igualtat per menys 1. Si multipliquem això per menys 1 i això per menys 1, ens traurem aquest menys i ens quedarà el menys allà. Doncs fem aquests passos. Primerament, aquesta 1 la passem a sota canviant de signe. I aquest 1 es convertirà elevat a més 1. Com que elevat a més 1 és igual a 1, queda igual. I aquest signe el passem aquí, el traiem i el passem a l'altre costat. I ara aquesta 1 que està dividint la podem passar a dalt multiplicant. I aquest 1 que està aquí dalt multiplicant, això que està aquí dalt multiplicant, el podem passar a sota dividint. Doncs fem això, és allò del producte dels extrems és igual al producte dels mitjans. Com que volem aïllar és la 1, 1 serà igual a què? A això, el producte aquest dividit per això. Doncs fem-ho aquí al costat. Aïllem aquesta 1. I tindrem que 1 serà igual a què? A 1 dividit per tot això, per menys logaritme natural de x més una constant, la constant 3, que com que ja és l'última constant que posem, la podem posar amb el nom, amb la lletra K, que és la que s'acostuma a anomenar genèricament una constant final. Generalment s'acostuma a posar o la K o la C. Nosaltres ens decidirem per la K. I ara, però aquí nosaltres no estem pas buscant la U. Aquest no és el resultat de la nostra equació diferencial, sinó que recordem que U és una nova variable que hem creat nosaltres
a partir d'una funció que era x dividit per y. X dividit per y és igual a tot això. I com que el que hem d'aïllar és una variable, en aquest cas ho hem fet tot per poder aïllar la variable y. I què farem? Doncs aquesta x que està aquí dividint la passarem a l'altre costat multiplicant. Estem multiplicant i aquí sota tenim el logaritme natural de x més la constant. I el signe aquest menys el podem passar aquí davant. És bé que es vegi bé, que això no es veu gaire bé. I aquest sí que és el resultat definitiu de la nostra equació diferencial lineal. Que emmarcarem amb un requadre. Ara, perquè es vegin bé tots els passos que hem seguit fins a arribar a aquest resultat, disminuiré una mica la pàgina i, si vols, polsa pausa per poder veure en detall els passos que hem seguit per arribar a la conclusió.